Més de 1.200 persones han omplert aquest diumenge al Teatre Auditori de Granollers, vinguts de diferents punts de la comarca per assistir al míting de Convergència i Unió. La sala gran del teatre s'ha omplert i també la sala annexa. El portaveu a Granollers, Pius Canal, ha obert l'acte, seguit de les candidates al Parlament Neus Santacana, de Lliçà d'Amunt, i Meritxell Budó, de la Garriga. El diputat paratà, Jordi Turull, ha posat la part més vehement i territorial de l'acte. Ha definit el tripartit com a sectari, posant com a exemple el que ha passat amb la policlínica. Van tancar-la per sectarisme polític. Van dir, anunciar i renunciar i publicar que no patiu, ara us ensenyarem com es gestiona això i el 2006 tindreu un hospital nou. Som a finals del 2010 i el més calent a l'aigüera. Ara, això sí, la gent d'aquí Granollers i de molt bona part de la comarca han hagut de patir i més els col·lapses d'urgència i la manca de llits hospitalaris per culpa d'una decisió absolutament sectària i desencertada. Turull ha assegurat que la comarca del Vallès Oriental és de les que més pateix el desgavell de tenir 3 governs sota un paraigües institucional i ha recordat que 22 dels 43 municipis vallesans tenen els abans tan criticats barracons. Sort que la gent és sàvia, perquè si no arribem a aquestes alçades i hauríem de fer un diccionari tripartit català tripartit. Perquè els barracons ara en diuen aules prefabricades de qualitat, els transvasaments en diuen captació puntual d'aigua, a no tenir un duro al calaix i estar endeutat fins a les orelles en diuen tensions de tresoreria, al quart cinturó en diuen rondes del Vallès, a una olla de grills en diuen pacte d'entesa i a Can Xixata en diuen cultura del pacte. Això és el que estem patint nosaltres aquí. Però el plat fort ha estat la intervenció del president de Convergència i Unió, Artur Mas, que també s'ha referit a l'actualitat comarcal. Això del quart cinturó és el tripartit en estat pur. Uns volen fer una rambla, els altres volen fer una ronda i els altres volen fer una autovia. Conclusió, no es fa res. Segona conclusió, decideix Madrid. El quart cinturó s'ha de fer i es farà. I segon, el quart cinturó s'ha de fer i es farà, però es farà ben fet, perquè en la comarca del Vallès Oriental no es trinxi un territori que en una bona part s'ha de preservar des del punt de vista del seu equilibri ambiental i des del punt de vista del seu paisatge. Les dues coses juntes. Però el canvi ha centrat la intervenció d'Artur Mas. No el canvi pel canvi, sinó per treure el país del sot on es troba. Per fer-ho, l'única alternativa és Convergència i Unió, perquè, segons Mas, el tripartit es reeditarà si és possible. Si poden, tornaran a fer el tripartit. Si sumen, tornaran a fer el tripartit. I, per tant, l'únic vot útil pel canvi és el vot de Convergència i Unió. Aquest és el vot útil pel canvi, el vot de Convergència i Unió, el vot que pot impedir la reedició del tripartit, que pot impedir el creixement del Partit Popular a Catalunya i que pot assegurar el canvi en el nostre país que tanta gent demana i tanta gent confia poder obtenir. D'altra banda, el candidat ha assegurat que el pitjor enemic de CiU és l'excés de confiança i pensar que ja s'ha guanyat. Per això, ha demanat col·laboració a la militància. Us convido a fer junts un camí difícil, però un camí possible, i a que després d'aquest camí, tots nosaltres, tota la gent de Catalunya, hagin votat o no a Convergència i Unió, puguin dir que amb el canvi que hi ha hagut a Catalunya, ells tenen una Catalunya millor. Mas ha marcat les lluites contra l'atur i contra el fracàs escolar el principal objectiu de Catalunya com a país en els propers anys.